fem una crida a la ciutadania a que surti al carrer a participar de manera activa en la mobilització del dia 28. Amb aquesta gran manifestació, amb aquestes grans manifestacions que volem fer arreu del país perquè la veu dels que alguns governants diuen que no tenen veu, doncs es pugui sentir de manera clara, de manera nítida, als nostres carrers. En principi, se'ns va prometre des del nou govern de que les pensions es desbloquejarien. I les pensions s'han desbloquejat, és veritat, però a la baixa. Senyors meus, quan rebem aquest any, o el primer mes, veurem que la nòmina nostra s'ha rebaixat un 0,90%. Això és realment indignant. Quan nosaltres siguem adults, quan nosaltres tinguem la nostra emancipació plena i estiguem amb... tindrem un estat que superretallat, en el qual no haurem decidit nosaltres com s'ha sortit d'aquesta crisi i per tant pensem que nosaltres hem de participar d'aquesta sortida de la crisi i poder decidir en com se surt. Volem un transport just, un preu de transport just i que la gent que no pot pagar el transport ni l'augmentació que no paguis, en particular les persones en atur, les persones que no tenen recursos, les persones més vulnerables, tenen dret a altres opcions. Les voluntats que té la Generalitat i en aquests moments el Departament d'Ensenyament, la voluntat de privatitzar l'escola pública és claríssim. Té dos lectures, té dos voluntats aquest departament. Per tant, té dos morals aquest departament. Té la voluntat i la moral de dir que realment estan a favor de les famílies, que són un suport essencial i realment bàsic dintre de la societat, que l'escola pública és un dels factors bàsics de la nostra societat per endegar el nostre país, i que, per tant, doncs, evidentment, ells tenen la fórmula de poder tornar a reorganitzar tot el desgavell que han organitzat en aquest curs. I, per tant, què és el que fan? Vull dir, senzillament, què és el que fan? Crear dues direccions generals, una d'escoles públiques i una d'escoles concertades. Què significa això? Que l'escola pública mai pugui arribar a guanyar terreny a la concertada. Nosaltres defensem el Servei Nacional de Salut Públic i de Qualitat i creiem que ha de tenir equitat, que ha de tenir transparència a la gestió econòmica i que no ha de disminuir en cap moment la seva qualitat. Per això diem que no creiem que es tinguin que tancar de forma indiscriminada els serveis de salut públic sense cap tipus de planificació, que el tancament indiscriminat augmenta la morbiditat perquè retrasa els tractaments. No estem d'acord amb el trossejament de l'ICS de la manera que es vol fer, perquè representa un pas més en la desintegració i la reducció de la participació del Servei Públic de Salut. No creiem en el repagament d'un euro per recepta. Creiem que és injusta i creiem que és un impost a la malaltia i un impost als malalts. Nosaltres creiem que ha arribat l'hora de que la ciutadania de Catalunya sigui consultada. Consultada perquè pugui decidir si creu que les polítiques que s'han desenvolupat són les que està fent el govern o hi ha unes altres. Si inevitablement la gent ha de perdre qualitat en la salut, ha de perdre qualitat en l'educació, ha de perdre qualitat en la seguretat o ha de perdre qualitat en els serveis socials o, per al contrari, aquells que tenen més han de posar una mica perquè això doncs, no sigui tan dur per les classes populars. I la gent ha de ser plenament conscient de que la seva força al carrer obligarà els que governen els poderosos a repartir una part d'aquests diners. Per això jo crec que és molt important la mobilització. Per això és molt important que cadascú de nosaltres no resigni a patir aquesta situació a casa seva.